Poc abans de la prova adulta s'ha disputat el corrent infantil. Mica en mica els participants s'han situat a banda i banda del carrer Anselm Clavé per bufar a favor dels blancs o dels blaus. Els més ràpids de la primera ronda, de 35 boles per equip, han estat els blaus, amb un temps de 5 minuts i 10 segons. Amb el vent que bufes amb la canyeta tens que anar passant la bola fins que arribi al final. I qui guanyi més boles, guanya. Bueno, hem vist que algun nen tocava una mà, però no sabem si ens penalitzaran. La segona ronda ha estat pels blancs, que han aconseguit acompanyar totes les boles amb un temps de 3 minuts i 40 segons i que també tenien molt clara quina era la millor tècnica a seguir. Doncs acompanyant una mica la bola amb la canyeta i anar bufant. És una mica trampa, sí. És una mica trampa, però quan els jutges estan per l'altre cantó, així ja està. Empenya-les una mica i ja està. I finalment la tercera ronda ha estat altra vegada pels blancs, amb un temps de 3 minuts i 8 segons. Colla que finalment s'ha endut la victòria. Pues estem super emocionades perquè ha estat com 2-1. Perquè a la primera ronda doncs, hi havia com un sutrac i les pilotes s'encallaven en allà i llavors no podien passar. I després, bueno, quan hi havia els dos cantons, les altres anaven dient, oh, no sé què, ara hem guanyat aquells, hem guanyat els altres. I bueno, ara com que hem guanyat i saber que ja s'havia arreglat el del que s'havia espatllat el tub, doncs, i que ens ha anat molt bé, doncs ens ha anat molt bé i hem guanyat. I els minuts abans ha estat com... Ah! I aleshores quan han dit que fèiem 8 segons hem pensat, sí, per fi! D'aquesta manera, amb victòria blanca, ha acabat la primera prova puntuable de la Festa Major 2018.